Estàs preparat? Ànims. Vine a la universitat. Tu pots. Anima. Molta sort. Som-hi. Seràs molt bé. Va, molta sort. Vinga, va, que ja ets a la teva final. Molt bé. Podràs fer moltes i moltes coses. Vinga, va. Molts ànims, molta sort. Molt poc. La universitat de Vic és genial. Tens moltes activitats per fer. T'esperem a la Vic. A la universitat de Vic. Molt feliç. Ànims. Ànims. Hay un montón de cosas interesantes para mí. Va, que ya te queda menos.